És guai pensar que aquest és el primer disc que gravem realment vivint a Aigua Freda, sí. No? Perquè els altres dos discos estàvem vivint a Barcelona o a Barcelona, tots estàvem amunt i avall, i aquest és el primer disc que estem com concentrats aquí al poble, no? És molt xul. T'estàs recansant ja de pintar-ho tot amb anys. Un amic és freqüent, eh? Tu no vas a la cupola, Sí. Música, et dediques a això, també ets molt autodidacta en moltes feines i també t'has d'encarregar no només de la part artística del grup, sinó de mil coses. El pot tornar a gravar? Sortir a tocar en l'escenari potser és el 5% o el 10% de tota la feina que hem de fer. Molts passos a fer, petits passos, no te'n pots saltar cap, són molts dies, molta feina, pensar molt. Fàcil caure en aquest sentiment de uf, que difícil, no arribarem, no se'ns acudirà res, però la gràcia està en concentrar-te en el dia a dia, amb el que estàs fent en aquell moment, pam, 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 i així es fan les coses. Hola, amics del Matí de Mare que va parir, sóc en Jan dels Catarres i és per anunciar-vos que dimarts us anunciarem una notícia bastant, bastant important. Una abraçada molt forta a tothom. Com és, tio? Treballar en un poble et contagia la manera de fer les coses, de fer les cançons, et contagia la manera de viure, de la tranquil·litat. Primer quan s'escriu una lletra, després l'altra, i vulguis que no estàs concentrat com en un mateix univers, i al final tot acaba encaixant una mica, no? Aviam, ja ens va passar important. El que fa més gràcia de tot plegat és que quan vivíem a Barcelona ens estàvem orgullosos, no?, de ser de poble i de dir que érem de poble i els concerts i tot plegat, i realment han set els Catarres els que ens han fet tornar al poble. Sí, és curiós. Sí. Vale, pues ya se están enviant, tío. A 24.400... 50 euros. Ens hem posat a fer un concert abans de tenir el disc. Ens hem flipat aquí. Aviam si mola, perquè si no mola haurem de dir a part. No, el disc molarà, segur. Jo tinc confiança. Tota la del món. I trobarem un nom, i trobarem tot. Jo ja m'imagino algunes d'aquestes cançons que estem fent ara, me les imagino ja a l'estudi i sonant molt potent. Que ja és massa prou.